El president de França, Emmanuel Macron, ha designat com a nou primer ministre a Jean Castex, que ha estat el responsable de gestionar l'aixecament progressiu de les restriccions adoptades per fer front a la pandèmia del coronavirus. El fins ara cap de l'executiu, Édouard Philippe, ha presentat aquest divendres la dimissió de tot el seu govern. Un pas previ per una remodelació que es donava per feta després de la segona volta de les municipals d'aquest diumenge passat. Macron ha apostat per un nou primer ministre per tractar de marcar un nou rumb al seu mandat presidencial a menys de 2 anys de les eleccions del 2022. Els ministres sortint seguiran en funcions fins que es completi la renovació de tot l'executiu.